Serà l'Eric Bertran de Lloret. Bon dia i bona pluja a tothom. Hem arribat a una situació en què la societat civil està tan cansada de veure com Catalunya rep insults i burles de tots costats que molts hem decidit dir prou. Cada volta són menys les persones que comenten el present des del sofà de casa i més els qui decidim aixecar-nos i participar en el dia a dia. Ja no ens en refiem de tercers perquè hem deixat de conformar-nos i ja volem el pas sencer. Només així podem entendre el que ha passat al llarg d'aquest any a desenes de pobles, viles i ciutats del nostre país. Pobles, viles i ciutats amb ciutadans que han decidit exercir el seu dret legítim a decidir. Alguns muntant taules, d'altres signant, però tots hem aconseguit aquestes signatures. Alguns hem matinat i ens hem mullat amb la pluja, com avui. D'altres s'han emocionat en veure unes butlletes que permetien acabar amb la perplexitat que explicava un bon dia en Montilla. I és que nosaltres, senyor Montilla, allà on sigui, ja hem deixat d'estar perplexos. Nosaltres ja estem treballant per la dignitat del nostre país, per la dignitat del país que vostè presideix. Venen temps complicats. 12 espanyols volen decidir per 8 milions de catalans. Alguns estan disposats a permetre-ho, però estic convençut que en conjunt la societat civil no cedirà. Aquests milers de signatures en són la prova. I és que el poble català ha parlat i ni 12 ni 20 milions d'espanyols ens faran callar, perquè som una nació i decidirem els agradi o no.